Els pallassos d'Hospital Xarop Clown tornaran a l'Hospital de Figueres aquest 2019. Ho farem cada 15 dies per fer més agradable l'estada dels pacients de geriatria, pediatria i diàlisi. El tret de sortida ha estat una gala solidària que s'ha celebrat al Teatre Municipal al Jardí, amb les actuacions dels grups Macedònia i Xiula i la participació de Carlos Soler i Juan Cállate. Xarop Clown és una associació sense ànim de lucre que des de fa uns anys porta els somriures als hospitals. Ingressos com els d'aquesta gala i el finançament privat permeten portar a terme aquesta activitat. Hola! Hola!